Si fos sincera, escriuria un bolero, fins i tot més, un tango. Soc, però, catalana, i ja se sap, els armaris familiars, en comptes d'esquelets elegants d'avantpassats tarambanes, dec tenir-hi, un capellà o altre, poc avesat als sermons de vi, que, a la fi, són els únics que valen. De no poder ser ni un bolero ni un tango, recé prendria a l'humor britànic o a la sofisticació d'una jueva yanqui. O, en darrer terme, em sucaria tota en la vehement memòria proustiana, enterrada i, com cal, honorada, l'adolescent febre sartriana. En un bolero diria, com jo t'estimo, no t'estimarà mai cap d'altre. I ho cantaria una dona perdent les pestanyes prop d'una copa alta. Per un tango escriuria, ja mai més no podré oblidar-te. I ho cantaria un sanjuanino, lleument calb i de bigoti ample. Si fos sincera, escriuria un bolero, fins i tot més, un tango. Ja està. Coloma, una finestra de Barcelona. Tenia exactament els teus ulls. Què volies dir-me? Ja està. Ja està. Molt curt, ja us ho he dit. És el poema més curt, suposo, de la història de la literatura catalana.